Bon dia, blauets. Avui mos trobam en un lloc que considero una mica terrorífic, d'acord? Som a la mansió d'Escària. Me trobo en un punt de joc en què estic embossat. Fa setmanes, pot ser. Això és Liúrnia. No puc passar d'aquí perquè necessit mitja medalla de no sé què. Molt bé. Tu vas per aquí i te trobes amb aquesta torre que te provoca bogeria. Mirant shorts he vist que si tens aquest objecte que s'aconsegueix en el cabell, en el castell del Valor turmentat, és a dir, per aquí, no recordo exactament on, d'acord, és molt senzill, te converteixes en un objecte. I si te converteixes en un objecte, no t'afecta tant. Has d'anar com a d'esquena i girat, bé, fent cosetes. La qüestió, que arribes aquí... Per què vols dir això? Ah, sí, perquè aquí, aquest d'això de bogeria, he aconseguit arribar aquí no sé com entrar-hi, sincerament. I llavors el que passa és que, si no recordo malament, per aquí hi ha una invasió d'un que és fortíssim. Aquí, per si qualcú li interessa, hi ha la recepta per lluitar contra la bogeria, que són aquestes bolles medicinals que n'hi ha que te lleven hemorràgia, n'hi ha que te lleven verí i tal, i de la d'aquí no te la dona cap mercader, com si la resta. El que te dona aquí és això, la bogeria. Aquí hi ha unes plantes que només creixen aquí i, si no vaig malament, per aquí, allà on hi ha bogeria. El que passa que aquí fa temps que no en trobo, no sé per què, no sé si he deixat de passar encara més temps o el que sigui. La qüestió que l'única zona així viable de moment en la qual puc mirar veurament si me falta res és per poder desbloquejar aquest pas d'aquí, d'acord? És aquí, que és terrorífic perquè hi ha com a dits en com a 10... No, mans en com a 10 dits. Vaig necessitar encanteris més potents o tenir la intel·ligència suficient per poder fer aquests encanteris potents per poder arribar aquí, perquè és que espanta molt i se t'aferren i te capolen i molt desagradable. Total, que he d'aconseguir fer això. Per cert, per si qualcú me vol intentar ajudar, encara que no sigui amb spoiler directament, d'acord? Me podeu dir com s'arriba aquí? Si tu vas caminant, aquí tot això és paret, no hi pots accedir. Llavors, si vas per aquí i entres, hi ha el poble dels Albinàurics, crec que se diu. Això no és en aquest nivell. No és en aquest nivell, és inferior, està per davall d'això. I aquí, com podeu comprovar, tot és paret. Tot. No hi ha una forma d'arribar-hi si no és amb un portal, supos, o amb un d'allò, amb un bot aquell que una tempesta pot fer un botarro normal. El que passa que no n'he trobat cap. Amb el temps vaig descobrir això, que bé, que això és simplement anar per aquí i fer així. Me pensava que hi hauria qualque camí ocult que te fes pujar aquí, però clar, és una catacomba. Una catacomba no és una cova. De coves sí que n'he trobat que te puja a una altra banda. Però això no. Bé, total, que ara som aquí, després de moltes de deixones. Això ja ho he fet una vegada. Una, només una. Vos mostraré el que hi ha aquí, que és un monstre interessant. I vull provar un encanteri nou. Oh, quina xerrera, eh? Ja voleu que calli que me matin, que sí? Jo tampoc. Anem aquí. L'encanteri que vull provar és aquest. Perquè l'enemic que me trobaré és màgic. I supos que m'ha d'ajudar. Me fa ràbia.
Oh, que bé. D'acord. Aquell... el deixem estar. És un lloparro, enorme. Bé, continuem. Això no ho tens gens explorat. Aquí vengo només un pic. Ja m'entretendré en una altra ocasió. Ah, sí, aquest bergant. Oh. Cal recordar... A partir d'aquí, a on era? A partir d'aquí? Que puc... Eco. Ui. Ah, me falta... Uf. D'acord. Ah, sí. D'acord. Que poc madura! Ja no me venguis. Eco. Fantàstic. Ara aquí... Sí, volia tornar a aconseguir... Com era? Aquella espasa cariana i no va d'atacar d'aquesta manera. Però bé, no passa res. Aquí acabats... no tenc fletxes de cap mena, que no. Uf. És que no vull gastar més màgia per arribar aquí. Vens en jo. Sí, D'acord. I ara me queda aquest d'aquí que només tinc una mísera fletxa. I crec recordar que... Però, ho veus que... Oh, només me queda un de màgia. Que és impensable. I què he de fer? Anar corrent-sos i passar? Oh, que lamentable. I d'acord, això me servirà per comprovar menys si allò funciona. I de no et serveix. Sí, he d'estar just aquí. D'acord. He d'estar just de vora, per tant és inútil. Molt bé. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Ui, te carregues els arbres. A mi on és això? Per favor, que sigui dalt.
Oh, que bona. D'acord. Molt bé. Ja fem una cosa. No donava... No, vinga! No! Que lamentable és tot! Per l'amor de Déu. Ai, què fas, tu? Que deixes a l'hereta? Això no ho havia vist. Això no pot estar així perquè sí. Qualque cosa hi ha d'haver, no? Bé, ja ho veurem. I això... He de recordar que està allà... Això és que hi havia aquí... Bé, anem per feina. Molt bé, vam això. Entram aquí, d'això anem a això. Ah! Però on vas, en què ataques? No! Però si ja hi era! Ja hi era! Va, per favor. Ai, que lamentable que som. Vinga, ni m'entretenc. Vinga, travessa la boira. Deixant aquí. Oh, que bèstia! Però, de què anem? Vinga!
Oh, que bé! Oh, que bo! D'acord. Beníssim. 10.000 runes, que poc. Molt bé, molt bé. A segons quines bandes he llegit que jugar amb màgia és com tenir un joc completament diferent, perquè és com a més senzillot tot. No sé què vos he de dir. Supos que el nivell normal o nivell fàcil, no ho sé, però anar cosa a cosa és molt bèstia, jo no som capaç de fer això. I d'això, moltes gràcies i fins una altra. Adeu.